Passem al punt 4. Aprovació definitiva del compte de liquidació definitiva de la unitat d'execució número 2. Té la paraula la regidora d'Urbanisme. En la comissió informativa del 28 de novembre i també en el ple del 7 de desembre es va acordar per unanimitat l'aprovació provisional del compte de liquidació de la unitat número 2. Atès que el referit acord del ple ha estat sotmès a informació pública per mig del diari oficial de la Generalitat Valenciana de fetge 3 de gener del 2013 i en el diari de les províncies de 21 del 2012 i no havent-se notificat als interessats no s'ha presentat cap reclamació com consta per certificat de secretaria de 29 de gener del 2013. Vist que no s'ha produït cap modificació respecte a l'aprovació provisional, es proposa al ple elevar la corporació l'adopció del següent acord. Aprovar definitivament el compte de la liquidació definitiva de la reparcel·lació de la unitat d'execució número 2, notificar el present acord aprovatori als interessats amb expressió dels recursos que corresponga i que es publique el present acord en el boletí oficial de la província de conformitat en allò disposat en l'artícul de la llei reguladora de l'activitat urbanística. Tenen alguna cosa que dir? Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Sí, este punt, segurament des del punt de vista legal, perquè si no, no crec que el secretari ho haguera permès, se pot portar a ple a la seva aprovació sense un dictamen de la comissió informativa, segurament. Però havent fet una comissió informativa la setmana passada no era costar res haver-lo portat i haver-ho dit i dir que anava a ple perquè estigueren tractant punts durant molt de rato en aquesta comissió informativa que no anaven a ple i l'únic punt que va a ple no era costar res que s'haguera tractat almenys i se mos haguera informat ahir com altres voltes ha ocorrit en el compte general, etcètera, de que el que se diu sempre. Jo a nivell procedimental crec que no hauria estat de més haver-lo comentat en la comissió informativa. Si es va comentar en la comissió informativa, a la qual jo me vaig tenir que afrontar antes de temps, el que sí que te puc assegurar és que en l'ordre del dia no anava. No anava. Contestant al senyor Marí, el dia que vam fer la comissió informativa encara no estava el pla complit. Posteriorment, consultat al secretari, digué que passarien notificació als dos partits, que crec que heu recibit algun escrit, i això la referència que tinc per part de... No. La convocatòria. No. I Maria José s'haurà despistat alguna cosa perquè ja tenia ordre expressa del dimarts, concretament, enviar-vos un escrit. A veure, jo l'únic que dic és efectes procedimentals, perquè jo no vaig a donar-me com bo i que més vinguen des que s'acabi, però a veure si per una qüestió de procediment com tindria, ja que no s'ha dictaminat, donar-lo per la via d'urgència. Pero a lo mejor si lo hacemos así no hay ningún problema y nos evitamos que nadie lo... Pues ya Joaquín porque se le complicó con perfil. Que les pasaba una notificación por correo electrónico. Yo también tenía la confianza que eso hubiese sido el martes, porque si yo no hubiera sabido hubiera llamado por teléfono, que eso lo hago rápido. Sí, porque yo pensaba que se va a enviar, no sabía que era por correo. No, si lo que diga el secretario, yo de paso va a estar a votar a favor si quiera votar, pero como diga el secretario. Pero son aquellos asuntos que están incluidos que no han sido dictaminados. En este cas, com que hi ha una aprovació inicial
i no hi ha hagut al·legacions ni esmenes, s'ha publicat i tal, el punt no s'ha modificat, per tant jo crec que és vàlid l'inicial, seria vàlid l'inicial. Des del punt de vista del sentit comú, jo parlo de la legalitat. Que sí, però que en aquest cas quan hi ha una modificació jo crec que tampoc està bé. La inclusió en l'ordre del dia. Partit Socialista, A favor. Bloc Nacionalista, Partit Popular, per tant queda incluït. I ara doncs anem a votar el punt, ja he explicat perquè podem votar el punt. Partit Socialista, A favor. Bloc Nacionalista, Partit Popular, queda per tant aprovat.